tots i totes, anem a fer una classe de formulació inorgànica, els òxids metàl·lics, tot això està basat en les normes que proposa la IUPAC, IUPAC al 2005. La IUPAC és un organisme que és la Unió Internacional de Química Pura i Aplicada. Estem a tercer d'ESO i hi haurà alguns aspectes que no es tractem acuradament o que siguin aproximacions. Primer tenim les nombres d'oxidació, les valències, com les capacitats de combinació que va tenir un element, i així tenim els metalls. Tenim com més 1, que es diu nombre d'oxidació més 1, el liti, sodi, potassi, l'uridi, celsi, franci, plata, més 2, beril·li, magnesi, calci, bari, estroxidat de zinc i cadmi, més 3, alumini, bor, més 1, més 2, coure, mercuri, més 1, més 3, por itàlic, més 2, més 3, ferro, cobalt, níquel, crom, manganès, més 2, més 4, estany, plom i platí. Anem a tractar primerament la nomenclatura que es diu sistemàtica. Anem a fer-la ara. A la nomenclatura sistemàtica es basarem en posar prefixos. Una vegada ens donen la fórmula va ser la més senzilla, podríem dir, perquè únicament hem de dir com de dreta a esquerra. Si mirem, per exemple, un 3, una O que és oxigen, un 2 i Fe que és ferro, direm en la nomenclatura sistemàtica triòxid de diferro. Posem així. Ara explicaré què significa el mono en un asterisc i aquest que estiga tatxat. Aleshores, ahí tindríem triòxid de diferro. 3, di és 2, tindríem 4 seria tetra, 5 penta, 6 hexa, 7 heptani. Anirem avançant. Per exemple, metem aquest i metem un 3, aleshores serà triòxid de, és un 2, dialumini. Dialumini, a veure si em cap. Com serà aquest? Aquest serà diòxid de plom. No es diu monoplom, igual que aquest que és diòxid d'estany. No es diu monoestany. El mono no s'utilitza. Els altres sí. Aleshores, aquest seria diòxid de plom. Aquest seria diòxid d'estany. Ara posarem més. He posat 3 òxids més. Mireu que ara no tenim ningú número baix de l'oxigen. Això significa que n'hi ha un 1. I un 1 és el prefix mono. Però el prefix mono de vegades presta confusió, però en la nomenclatura sistemàtica, que és la que estem gastant amb prefixos multiplicadors que es diuen, no cal posar-lo perquè és superflu. El que passa és que estequiomètricament alguns compostos sí que es posen, perquè podem tindre el CO o el CO2 que s'anomena monòxid de carboni, i aquest seria diòxid de carboni. Però realment se sol utilitzar d'aquesta manera, però si no posem el mono també seria el mateix. Òxid de carboni és correcte. Aleshores no anem a confondre i generalment no posarem el mono, excepte amb algú que podem posar. Això no significa que de vegades es posi i estigui malament, però si és superflu, millor no posar-lo. Aleshores, aquest serà òxid de dipotassi. Aquest serà també òxid de disodi. I aquest també òxid de diplata. No cal posar mono. Aquest serà òxid de calci. No cal posar òxid de monocalci o monòxid de monocalci. Aquest òxid de magnesi. I aquest òxid de radi. No n'hi ha cap confusió. Mireu que en els últims compostos que hem fet hem utilitzat elements que sols tenen una única capacitat de combinació, un únic nombre d'oxidació, com per exemple el sodi, que el tenim així, sols pot ser més 1, o el calci, que està així, que és més 2, o la plata o argent, que està així, que és més 1. Aleshores,
no podem formar ningú altre compost amb l'oxigen, perquè tant el sodi com el calci com l'argent, la plata, sols tenen una possibilitat de combinació amb l'oxigen. Ara anem a veure alguns elements que tenen dues possibles combinacions i a veure si es tracten d'una manera diferent. Anem a veure què passa, per exemple, amb el coure i amb el ferro. Mireu que el coure té de nombre d'oxidació +1, +2 i el ferro té +2, +3. Té dues capacitats de combinar-se amb l'oxigen, en aquest cas, per fer òxids. Aleshores, nosaltres anem a seguir la nostra norma genèrica, és superflu el mono, no ho posem. Aquest seria òxid de coure, aquest seria òxid de dicoure, aquest òxid de ferro, aquest no té ninguna pega, però és perquè vegeu que el ferro pot tindre dos compostos amb l'oxigen, aquest seria triòxid de diferro. Què passa? Que de vegades, simplement de vegades, trobarem també que aquest també se li pot dir monòxid de coure i aquest monòxid de dicoure i aquest seria monòxid de ferro. No obstant, jo vos recomano que no tinguem dubtes, no n'hi ha res, n'hi ha un, és mono, no es diu perquè és superflu, òxid de coure, òxid de dicoure, òxid de ferro. Fins ara hem estat fent, ens donen una fórmula i nosaltres traiem el nom d'aquesta fórmula. Ara és al contrari, ens donen un nom i hem de treure la fórmula. Com es fa això? Mireu, és molt fàcil perquè hem de mirar de dreta a esquerra. I si ens diuen, hem de fer la fórmula del triòxid de dicobalt. L'última nom que mirem, que vegem, és cobalt. Posem cobalt, després vegem un di, que significa di és 2, un 2, després vegem òxid, és oxigen, i després un tri, que és un 3, CO2 o 3, el triòxid de cobalt. Vegem òxid de franci, l'últim nom que vegem, l'últim element, franci, Fr. Franci estava així, tenia nombre d'oxidació +1, que no cal saber-lo. Després que vegem un 2, posem un 2, després òxid, aquest seria el òxid de difranci. Òxid de zinc, l'última paraula que vegem, l'últim element és el zinc, després òxid, oxigen. Monòxid de níquel, en aquest cas s'ha optat per dir-ne monòxid, es pot dir, normalment seria el mateix òxid de níquel, però és monòxid de níquel, no passa res, fet. L'últim element, níquel. Després, òxid, i és mono, que és un 1, no es posa res, seria NiO. Aquest seria triòxid de dialumini, vegem alumini, un di, que és un 2, després oxigen, òxid, després un tri, que és un 3, triòxid d'alumini. Espero que hàgiu entès els diferents exercicis de la nomenclatura sistemàtica dels òxids metàl·lics.